En aquest vídeo veurem què és i com es pot resoldre un sudoku. Un sudoku és un trencaclosques en el qual es requereixen habilitats matemàtiques per poder resoldre'l. Però primer de tot veurem quina és l'estructura d'un sudoku. Veurem que un sudoku té una estructura de 3 quadrats grans per 3 quadrats grans i cadascun d'aquests quadrats grans també té una estructura interna de 3 quadrats més petitets per 3 quadrats. En cadascun d'aquests quadrats petitets s'ha d'incloure un número. Veiem com funciona. Les regles per tal de resoldre un sudoku és que en cadascuna de les files hem de posar 9 xifres que van de l'1 al 9 sense que es repeteixin. Veiem que en aquest cas ja tenim col·locada l'1, el 3 i el 4, per tant ens quedaran per col·locar el 2, el 5, el 6, el 7, el 8 i el 9. Per tant, aquests números que queden per col·locar els haurem de col·locar a les caselles buides. Aquesta mateixa regla d'introduir números de l'1 al 9 sense que es repeteixin l'hem de respectar per cadascuna de les columnes. I també l'hem de respectar per cadascun dels quadrats grans. Per tant, en cadascun dels quadrats grans ha d'anar els números de l'1 al 9 sense que es repeteixin. Òbviament, quan més caselles buides hi ha en un sudoku, més difícil és de resoldre. I quan menys caselles buides hi ha, més fàcil és. Una bona estratègia per tal de començar a resoldre un sudoku és buscar aquelles files, aquelles columnes o aquells quadrats grans en els quals faltin pocs números per resoldre. Si ens fixem, per exemple, en aquesta fila, veiem que únicament queden 3 forats per emplenar. En canvi, en aquesta queden 6, per tant seria més lògic començar per aquesta. O fins i tot veiem que en aquest quadrat únicament queda una casella per emplenar, amb la qual cosa segurament serà molt fàcil emplenar-la. Veiem com podem començar a resoldre el sudoku. Començarem justament per aquest quadrat, veiem que ja tenim introduït l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7 no hi és, per tant, el número que falta per introduir és el 7. Òbviament, com que només hi ha una possibilitat, doncs aquí ja podem estar ben segurs que el 7 anirà a la casella central. Fixem-nos que ara se'ns ha generat una fila en la qual només falten 2 números. Doncs provem a veure si podem emplenar-los. Fixem-nos que en aquesta fila ja tenim inclosos l'1, el 2, per tant ens faltaria incloure el 3. Tenim dues possibilitats, que el 3 vagi en aquesta casella o vagi en aquesta. Òbviament, en aquesta casella no pot anar, perquè en aquesta columna ja tenim el 3 i en aquest quadrat gran també tenim el 3. Per tant, lògicament, el 3 anirà a aquesta casella. I ara serà fàcil emplenar aquesta casella, ja que únicament ha de faltar un número en aquesta fila. Tenim l'1, el 2, el 3, el 4, no tenim el 5, per tant, podem posar aquí el 5. A partir d'ara veiem que en el moment en què anem emplenant més números se'ns van reduint el número de caselles en blanc, amb la qual cosa cada cop és més fàcil emplenar el sudoku. Anem a veure, per exemple, si podem resoldre aquest quadrat gran. Veiem que tenim l'1, el 2, el 3, el 4 no hi és. Anem a veure si hi ha algun lloc on el podem posar. Tenim aquesta opció, però aquesta opció es descarta perquè en aquesta fila ja tenim un 4. Tenim aquesta opció, però també es descarta perquè en aquesta fila també tenim un 4. Per tant, l'única possibilitat és que el 4 vagi aquí. Continuem amb el 5. Amb el 6 passa exactament el mateix. Aquí no el podem posar perquè ja està en aquesta fila i en aquesta columna. Per tant, el 6 anirà en aquesta casella. Tenim el 7, ens falta el 9, tenim el 7 i el 8, ens falta el 9, que òbviament anirà aquí. D'aquesta manera, seguint aquesta estratègia, podem completar tot el sudoku.
Moltes de les aplicacions en línia que permeten jugar amb els sudokus tenen l'opció d'un cop l'hem acabat de veure el resultat. En aquest cas veiem que s'ha resolt correctament. I això és tot.